En tu hi ha la llum, no m'oblides mai. En tu hi ha l'auxili, oh Déu pacient. No comprar les teves sendes. I és que Jesús un dia es trobava amb els seus deixebles. Jesús, amb el seu doble de deixebles, i anaven caminant. I un d'ells li va dir: Jesús, que arribarà un dia que en el món tots s'estimaran com a germans i serà un únic món. Com acabarà tot això? Jesús li va contestar: Déu Pare, des de sempre mos t'he dit que té preparat un nou món. Un món a on no hi haurà pobresa, a on no hi haurà guerres, no hi haurà fam. I aquest món li diuen el regne de Déu. Deixeu-les i van dir: i com hi arribarà un nou regne de Déu? Déu els dirà a les de la dreta: veniu i rebreu l'herència del regne. Tenia fam i en donàveu menjar. Tenia set i en donàveu aigua. Era foraster i em vau acollir. Anava despuat i em vau posar roba. Estava malalt i em vau visitar. Era a la presó i em vau venir a veure. Llavors, tots aquells de la dreta li van dir: però senyor, quantes que nosaltres te vam veure que tenies fam i et van donar menjar? Quantes que nosaltres et van donar aigua? Quantes? Quantes que et vam ajudar? Quant era que anaves despuat? No. Quant era que anaves, que estaves malalt i nosaltres no vingueren? Vos ho asseguro. Tot allò que vau fer en els meus germans, en els meus germans petits, els vau ajudar. I era ben igual que m'ho féssiu jo. I va ser quantes a l'esquerra. I nosaltres? Com és? Com és que nosaltres estem aquí? I ell els hi va dir: apartau-vos a mi, perquè vosaltres també em vau veure que jo patia fam i no em vau donar menjar. Em vau veure que tenia sec, tampoc em vau ajudar. Em vau veure tot sol, no em vau acollir. Em vau veure despuat, tampoc em vau donar roba. Estava malalt i no em vau donar medicina. Inclús a la presó me vaig sentir tot sol. Us ho torno ben assegurar. Tot allò que deixàveu de fer quan em trobàveu pel camí és el que fa que avui estigueu a la meva cara. Què penseu que pot ser aquesta cabra que està aquí amagada? Es canta, es negra, però pues, es va tornar bona i va donar menjar. En tu hi ha la llum, no m'oblides mai.